Bienvenidos a todos. La verdad que es un honor, un orgullo que hayáis venido tanta gente. Estamos satisfechos de la convocatoria y sobre todo satisfechos de realizar estos primeros premios Medio Ambiente de Xàbia. Y nada, voy a acogerme un poco a la declaración institucional con motivo hoy del Día Internacional del Medio Ambiente, del 5 de junio, que hizo la Federación de Municipios y Provincias. Así que quería entrar diciendo que este año la campaña del Día Mundial del Medio Ambiente de 2024 se celebra bajo el lema Nuestras tierras, nuestro futuro. Somos la #Generación Restauración. Los suelos se están degradando, las sequías aumentan y las tierras que alguna vez fueron fértiles se están convirtiendo en desiertos. Pero hay destellos de esperanza. El 5 de junio, Arabia Saudita acogerá el Día Mundial del Medio Ambiente 2024, una celebración anual del planeta que este año se centra en la desertificación, la degradación de la tierra y la resiliencia de las sequías. A nivel global, más de 2 millones de hectáreas de tierra están degradadas, lo que afecta a la mitad de la población mundial y amenaza a innumerables especies. Todos los que estamos vivos ahora somos parte de una generación que es la primera en presenciar los efectos devastadores de la degradación ambiental. La sequía, la degradación de la tierra y la desertificación tienen el potencial de destruir la vida en el planeta Tierra. Ahora que comienza la campaña por el Día Mundial del Medio Ambiente, tal día como hoy, es una buena oportunidad para involucrarnos aún más. El mensaje que nos llega es claro, es necesario. El cuidado y la restauración de nuestros ecosistemas es necesario, preciso. Salvar especies de la extinción y asegurar nuestro futuro y territorio natural. Este año, el Día Mundial del Medio Ambiente dirigirá la mirada del mundo hacia 3 desafíos peligrosos:
aunque a menudo pasados por alto: la degradación de la tierra, la desertificación y la sequía. Nuestra prioridad ahora debe ser restaurar los ecosistemas, cuidar nuestros bosques, replantar nuevas superficies, rehumedecer nuestras marismas y revitalizar nuestros suelos. Todos tenemos un papel que desempeñar. El tema elegido para el Día de la Desertificación y la Sequía de este año es Unidos por la Tierra, nuestro legado, nuestro futuro. Así que debemos movilizarnos, la sociedad apoyarnos en la Administración y la Administración apoyarnos en vosotros. Juntos no podemos conseguir nada esperanzador. Así que nada, como bien lanza el mensaje, unidos todos, ya estamos participando, veo aquí caras muy amables y muy sostenibles e involucradas con el cuidado de nuestra tierra. Hemos logrado conseguir cosas, pero nos esperan futuros proyectos más esperanzadores que debemos llevar conjuntamente. Ahora quería decir que tal día como hoy vamos a celebrar por primera vez estos premios, el Día Internacional del Medio Ambiente, pero no quería olvidarme de que también ha sido la primera vez que hemos desarrollado una semana completa en pro del medio ambiente, que empezaron pues, con las jornadas del sábado, y quería aprovechar ahora que estoy aquí para agradecer a toda la gente que ha participado, ha colaborado. Así que, empezando por las jornadas de limpieza de nuestro medio natural contra la basuraleza, que han colaborado y participado junto con nosotros Cruz Roja, la empresa de limpieza municipal Temma, Javea Te Quiero Limpia y Lady Elizabeth School. La ruta senderista natural que realizamos por el Parque Natural del Montgó fue coorganizada por AMUFOR, que es a la que pertenecemos, la Asociación de Municipios Forestales de la Comunidad Valenciana, y con la participación inestimable de nuestro arqueólogo municipal Chimo. Y, como no, Jan y Edu de Miel Montgó. Una ruta muy natural, muy instructiva e interesante. Así que muchas gracias. También contamos desde hoy con la exposición itinerante de la Consellería sobre movilidad sostenible, segura e inclusiva, con las que colaboramos con las educadoras medioambientales de Temma también, y que estará disponible para todos los colegios hasta el día 17. Hoy celebrando este día tan importante, mañana jueves y viernes con una original muestra de cortometrajes medioambientales del Festival Internacional Sun Cine, que invito a que no os la perdáis, y esperamos colaborar más arduamente con ellos y llegar a próximos festivales más importantes. Luego, el sábado cerraremos pues, con otra colaboración de Temma, organizando una mañana de talleres y actividades sostenibles medioambientalmente para niños. Así que, para concluir, dar las gracias a la empresa Laclec de Temma por diseñar todos los carteles también del evento y premios. Dar las gracias a Miguel Ángel de Miguel García por hacernos estos originales y exclusivos premios, trofeos, incalculables, porque Miguel Ángel se dedica a recoger árboles caídos y con la sierra mecánica hacer obras de arte, y nos ha diseñado estos dos primeros trofeos para tal día especial como hoy. Así que dar las gracias a Miguel Ángel García, artista. Y nada, tampoco quiero olvidarme de Lourdes Ortuño, porque sin su enorme labor en ayudarme no hubiéramos podido llevar a cabo toda esta semana. Así que muchas gracias, Lourdes, por tu ayuda inestimable. Y nada más, paso a... Bueno, nada más, sí, importante, claro. Voy a leer el acta de la reunión del equipo técnico para la valoración de los premios ambientales convocados por el Ayuntamiento de Xàbia 2024, celebrada el día 3 de junio a las 9 horas en las dependencias municipales citas en el portal del Clot, constituido por los siguientes funcionarios: doña Alicia Ferrandiz Casal, jefa del Servicio del Departamento Servicios y Medio Ambiente; doña Marta Amparo Signes Castella,
ingeniero industrial, don Juan Bautista Hernández Puig, arquitecto técnico municipal, don Ricardo Juan Molina, ingeniero técnico agrícola. Tras analizar las propuestas presentadas y su repercusión en el medio ambiente, se acuerda otorgar los siguientes premios ambientales: Premio a la empresa sostenible Biojardín Sostenible SLU. Reconocimiento extraordinario Centro Excursionista de Javia. Quedando desierto el Premio de Acción Ambiental Individual. Siendo las 9:45, finaliza la sesión. Así que enhorabuena a los premiados. Bona vesprada, senyores i senyors. Benvinguts a la primera edició del Premi Medi Ambient de Xàbia. És un plaer tindre'ns així a nosaltres en una ocasió tan especial. Avui ens reunim per a reconèixer i celebrar l'esforç i la dedicació d'aquelles empreses, persones i organitzacions que treballen diàriament en la filosofia de la sostenibilitat i el respecte pel nostre entorn natural. I el Premi a l'Empresa Sostenible d'enguany és per a Jardines Sostenibles SLU. Gracias al Ayuntamiento, Rosa, Juanlu, gracias. Y quería dar las gracias también a todos mis clientes porque gracias a ellos podemos hacer este trabajo y convencerles de la importancia que son las plantas autóctonas, de eliminar las plantas invasoras y acordarnos siempre de que el monte, el Montgó, es la montaña con más biodiversidad de Europa, nada más ni nada menos, 640 diferentes especies. Imaginaros el tesoro que tenemos aquí en Xàbia. También quería dar las gracias a todos mis proveedores, porque gracias a ellos tenemos todos los materiales que podemos usar y los materiales diferentes y que pedimos y necesitamos. Bueno, y muchas gracias al pueblo de Xàbia, que bueno, estamos enamorados de Xàbia y es un honor recibir el premio. Muchas gracias. Premi Reconeixement Extraordinari de Medi Ambient de Xàbia 2024 per al Centre Excursionista de Xàbia. Primer que és donar les gràcies a l'Ajuntament de Xàbia per organitzar estos premis i aquestes jornades sobre el medi ambient, perquè també que és la primera volta que es fa i també que és l'acte encarat en el medi ambient on més temps s'ha dedicat des que jo recorde. Espero que no sigui l'última volta i que cada volta siga més el que fem per al medi ambient perquè és fonamental anar cuidant-lo. Agrair també a tot el món que ha pensat en nosaltres per aquest premi, a tota la gent del club que sempre treballa, com heu vist en les fotos, repoblant, arreplegant basura, però això són els actes que més es veuen, però el principal del club en el mig ambient no és aquestes facetes, sinó la mentalitat que tenim per a cuidar el mig ambient, perquè potser, encara que això sigui el que més es veu, la nostra forma d'actuar és sempre, antes de l'esport, que ens encanta l'esport, però el nostre terreny de joc és la muntanya, és cuidar-la. Entonces, si hi ha un foc o el que siga, antes d'anar a caminar per un lloc que hi ha hagut foc o que està en perill d'erosió, anem a un altre lloc. Si hi ha alguna restricció o si hi ha alguna anidació d'algun au o el que siga, intentem fugir d'aquests llocs per a preservar la fauna o la flora, si és algun endemisme. I això inculquem en l'escoleta de muntanya a tots els xics que venen amb nosaltres a la muntanya, que primer és preservar la muntanya. Després ja podem gaudir i podem fer moltes coses, però sobretot preservar la muntanya i cuidar del mig ambient.
i a l'Ajuntament que sigueu així i que aneu fent més coses pel medi ambient. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots per assistir a aquesta primera entrega de premis. Estic molt orgullosa. Estic orgullosa que en Xavi es pugui celebrar el dia 5 de juny, el Dia del Medi Ambient. Estic orgullosa de que el consellal de la Conselleria de Medi Ambient i la de Serveis hagin treballat colze a colze en les entitats que han estat ahí any darrere any, col·laborant d'una manera xicoteta i silenciosa per a que el medi ambient realment, per a que Xàbia siga el que és, i ja que nosaltres ho hem recibit, saber-ho transmetre així a les generacions futures. Us tinc que dir que en medi ambient, sí, n'hi ha tant per fer, i s'ha fet tant, però una ja des de dins de la pròpia administració, nosaltres no se sols, tot el treball que heu fet, estem treballant profundament per a que sigui una realitat. O sigui, no sols és... Anem a veure. Xàbia és mar i muntanya, i dins del mar tenim una Posidònia que tenim que preservar i cuidar, perquè és la que oxigena l'aigua. Això és importantíssim, i això avui també es celebra. Dins de la terra la tenim que cuidar. La tenim que cuidar perquè avui en dia Xàbia no té una red de sanejament conforme toca. I això és un deure. Jo, com a representant, i els nostres consellers, la nostra obligació és garantir que la red de sanejament, anar colmatant-la a poc dins del tot el terme. Per què? Perquè no tenim que contaminar el subsol, perquè allà baix del subsol estan els aqüífers, i els aqüífers, desgraciadament, per aquesta sequia, per aquesta falta de pluges, van menguant, i els pous estan ressentint-se, els pous d'aigua. Xàbia és afortunada perquè tenim una planta desaladora, que tenim la mar ahí i tenim aigua potable. Altres pobles no són tan afortunats com nosaltres. Però, com ho hem patit antes, avui hem fet els devers i tenim aigua potable quan obrim el grifo. Però tenim que ser responsables en tot el que consumim i en tot el que gastem. Per tant, la planta, des del propi Ajuntament, ens hem conscienciat molt des de la regidoria d'aigües, des de medi ambient, d'encara el cicle integral de l'aigua. Extraguem aigua, produïm aigua i després la tenim que reutilitzar. Estem treballant moltíssim per a reutilitzar l'aigua. L'aigua no té per què anar-se'n a la mar o perdre's. Per a poder-ho reutilitzar té que tenir un nivell de qualitat. Ara mateix tenim una depuració secundària i anem a per la depuració terciària. La qualitat serà tan gran que podrem regar jardins, i Jan estarà content, podrem regar jardins privats, jardins públics, l'agricultura de Xàbia podrà tindre un sistema i una aigua de reg per a poder seguir cultivant, perquè avui en dia, degut a aquesta sequera, el que més por em fa és la salinització del nostre pla, i estem treballant molt per a veure si aconseguim que això no es produïsca. És difícil i batallarem tot el que faci falta en tots els organismes fins que ho entenguen, que Xàbia vol que els aqüífers no ens assequen i menys que es salinitzen degut a la intermissió marina. N'hi ha molt per fer, però el que sí que està clar és que en la depuració terciària anem a fer moltíssim per a que reguen viveros, reguen els jardins, puguem baldejar els carrers i fer un bon treball al medi ambient. I és la nostra obligació, que el que recibim, conservar-ho, mantindre-ho i tornar-ho a les futures generacions. Nosaltres ho hem recibit bé, doncs anem a procurar que els altres ho recibisquen conforme nosaltres ho hem vist. Puc agrair, primer que tot donar-li l'enhorabona a Jan per el treball que fas per les plantes autòctones. És fundamental. Les espècies invasores estan fent molt de mal. Porten plagues, porten a millores més verd, però no més sostenible. Recordeu que els garrofers, els metlers, les oliveres són nostres. I això és el que fa la nostra essència de poble. Xàbia no deixa de ser un poble i té aquesta particularitat. I aquesta particularitat és la que tenim que saber mantindre nosaltres, la tenim que voler nosaltres. Si no ens ho creguem nosaltres, els altres no ho veuran igual. I per això venen a veure-nos, perquè tenim aquestes cosetes que soles són de Xàbia. O sigui que moltes gràcies, Jan. Moltes gràcies, Edu, per estar ahí en les abelletes, que vagin pol·linitzant i tinguem una bona mel. I també li tinc que donar les gràcies al Cecs. Centre Excursionista de Xàbia té una història llarguíssima. Hi ha un grup de gent que és treballadora. Conforme ho ha dit Rafa, això ve de... no és sols anar a repoblar o a replegar.
el treball ve d'antes, és el cuidado que tenen, el coneixement que tenen de totes les sendes de Xàbia, el saber quines es poden utilitzar, quines estan per a netejar, quines deuen ser preservades i quines deuen ser utilitzades. Gràcies als cecs podem saber com deguem tenir una prevenció d'incendis. El CEX està ahí de fa molt de temps i ajuda molt al poble de Xàbia. És més, té la seva escoleta de muntanya, que fomenteu, eduqueu, i això, aquest voler que teniu vosaltres, l'esteu transmetent cada diumenge als xiquets, i això és el més gran. Ells comencen a sentir Xàbia i coneixen records de Xàbia que ningú ha conegut mai. O sigui que mil gràcies per la feina que esteu fent, i no pareu, no vos canseu. Aneu buscant generacions futures perquè això continuï. Dir-vos que a Xàbia Tequero Olímpia, a tota la gent que ha anat a col·laborar, a replegar paperers, el microplàstic que tant de mal està fent, quan veieu aquest peixet, que afortunadament fa anys es va posar per els pluvials de Xàbia, penseu que hi baix se'n va tot. Quan tingueu tentació, si podeu transmetre a la gent que no utilitzi les toalletes, us demano per favor que no utilitzen toalletes, que fan una maldat als nostres bombejos. No us puc explicar les reparacions, el dineral que valen per unes simples toalletes que acaben a la mar. I allí estan els nostres peixos. I els nostres peixos és la vida. Tenim més projectes endavant, serà la depuradora, serà la planta desaladora, anem a estudiar dins del muntanyar com estan anidant una espècie d'aus i a veure si podem tancar un espai xicotet, preservar-la i que la gent tingui consciència que ahir s'anida. Conforme us ha dit antes Rafa, que hi ha espais que aniden. Tenim molt per fer, Rafa, i no anem a parar. I estic orgullosa de començar i que la gent ho senta conforme ho sentim nosaltres. Així que moltes gràcies per la vostra assistència, moltes gràcies per estar ahí i aneu punxant perquè nosaltres no parem. Gràcies, Juanlu, i endavant, enhorabona a tots. ¿Vale? ¿Vale? ¿Vídeo? Vale, ya está.